Ah, está mal. Digo, se ha activado el modo carga, no sé qué, altura máxima 30 metros. Está mal, Chanchulet. Aquí només es veu cel. Mira, me la puse. Passa la poli? Para, no es para. No es para. Surt de la carretera, surt de la carretera. Per això. No, no estem per aquí. No, ja. No es veu bé. Però m'equivoco, eh? Giro la càmera cap amunt en comptes de cap avall. Aviam baixa, aquí sobre. No, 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 perdó, perdó. Estic queixant, eh? Sí. Vine, vine, cap aquí. Hòstia, hòstia, hòstia. Tenia la càmera... Sí, clar. Ara m'he colat, eh? Perdó, perdó. M'he posat la càmera aquí i ja no... Sí, no, no, no. Hi ha que mirar. Hi ha que mirar. No, no. El cavall se'ns el menjarà. Posa'l, posa'l aquí, el camp. No està, no està aquí, el camp. Tenuts. Estic baixant poc a poc. Vaig fent tenuts cap a baix. Quina mare això... Quina mare... No sé per què. Sí, sí. Quin mareig de gravació. No veo un pijo, ¿eh?